Gran gent en xarxa, Horta i Nardó. Bon dia. Avui toca poesia. No he portat llibres de poesia, aquestes suggerències, de fet és la primera que porto, potser perquè no en sé prou i em costa introduir-me en la poesia, però jo crec que avui és inexcusable que recordem un bon poeta, un gran poeta i la seva obra, a Joan Margarit, que va morir el passat dia 16. És el moment per retrobar-nos amb els poemes i la poesia, aquestes suggerències. Qui era el Joan Margarit? Era, sobretot, el poeta català més llegit i més editat. Vull dir, potser el que més distincions ha tingut, la darrera distinció va ser el primer Cervantes, que li van entregar pocs mesos abans de la seva mort. Margarit era també arquitecte, la seva professió era la d'arquitecte, va inclús col·laborar amb diferents projectes als Jocs Olímpics, però és evident que ha passat a la posteritat pels seus llibres de poemes. Margarit va publicar els seus primers poemes a 1963 i fins al 80 va publicar en castellà. A partir del 80 va publicar en català. Per què primer en castellà, després en català? Doncs bé, pels temps aquells la llengua oficial era el castellà i va passar al català senzillament perquè la poesia, si és algo, és un sentiment i la llengua materna és amb la que millor s'explica, arriben els sentiments. En qualsevol cas, el Margarit era bilingüe. De fet, tots els seus poemes que va escriure en català, després ell mateix els traduïa al castellà i les seves antologies també les seleccionava ell. És una obra polida. Quan us arribi un vers del Margarit, sapigueu que sigui en català o en castellà, ha sortit del mateix poeta. No sé com definir-vos la poesia del Margarit. El Margarit deia que la poesia no es pot definir, que no hi ha receptes, que a més que és difícil, que sobretot el que necessita la poesia és un bon lector. És un bon lector que sàpiga arribar al contingut del missatge de la poesia. Així que no en parlaré més i el que faré serà llegir-los un poema del Margarit. És difícil trobar un. Potser havia pensat en el de Joana, el llibre que va escriure, el poema que va escriure quan va morir la seva filla el 2000, poc abans del 2002. Però al final he escollit La llibertat, del seu llibre Aiguaforts, que va escriure, es va publicar a 1995. I diu així: la llibertat és la raó de viure, dèiem somniadors d'estudiants. És la raó dels vells, matitzem ara. La seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Va començar a les places de toros amb cadires a la sorra en les primeres eleccions. És el perill de matinada al metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba. És un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques. Les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria. Anar indocumentat. Les cançons prohibides, una forma d'amor, la llibertat. Ja veieu que és un llenguatge fàcil, que s'entén molt bé. És un llenguatge quotidià, diguéssim, de paraules que jo no sé si veieu els comentaris, surten espontanis. Jo no sé si vosaltres sou lectors de poesia. Jo acostumo a tenir un llibre de poemes a la tauleta de nit i moltes vegades, després de llegir altres coses, agafo el llibre i llegeixo un poema. A mi m'ajuden a dormir i potser a dormir millor. Podeu provar-lo. I ara continuarà la Josefina Soler, també veïna d'aquí del Vall d'Hebron, i ella us farà la seva suggerència. Hola, bon dia a tothom. Jo volia comentar sobre un llibre, n'he llegit diversos, però aquest va ser el primer que vaig llegir precisament quan vam estar confinats. Aleshores, és un llibre de la Isabel García Trócoli i és un llibre que es diu Rubricatus. El llibre és aquest. La Isabel García Trócoli és arqueòloga i és també llicenciada en Història Antiga. Aleshores, el llibre aquest, Rubricatus, el nom de Rubricatus, és com els romans li anomenaven el riu Llobregat. Li deien així perquè el riu Llobregat des de Martorell, com que ja la terra és d'argilla, baixava molt vermellós i li deien el riu Vermell. Aleshores, explica la història, és una novel·la, però és una novel·la històrica. Explica la història dels primers de la colonització romana, dels primers ibers laietans que vivien aquí, de quan van entrar els romans. Però a mi m'ha agradat molt i per això ara en aquest moment el que volia comentar és sobre aquest llibre. Molts dels personatges són personatges que realment van existir. Inclús el personatge principal va tindre un carrer a Barcelona, ara em penso que no hi és. I el llibre, ja dic, està molt entretingut, està molt amè. Era un llibre que el vam llegir a través de... o sigui, llegir amb... Ens el dirigia la mateixa autora i el llegíem a casa, però després teníem unes videoconferències. Va estar molt interessant. Això és tot el que jo volia comentar d'aquest llibre, que m'ha agradat. Gràcies. Mireu, aquest és un autor poc conegut, però molt interessant. Dror Mishaghi. És un autor d'Israel, ell és editor, crític i escriptor també. Ha fet 4 llibres. Els 3 primers, el protagonista era un policia que es diu Abram. El primer llibre que va publicar aquest autor va ser Expediente de desaparición. Amb aquest llibre, que té la versió en català i en castellà, amb el mateix títol, trenca una mica amb la narrativa anterior i s'acosta molt a Patricia Highsmith, que vam parlar d'ella amb l'anterior gravació. Això dona una idea de per on va aquest llibre. I què és Tres? Doncs Tres són 3 dones. Les protagonistes, els personatges centrals són 3 dones molt diferents. Una és divorciada i mare, mestra, l'altra acaba d'arribar a Tel Aviv i es dedica a cuidadora, i la tercera és habitual d'un cafè on intenta acabar la seva tesis doctoral. Les 3 dones no es coneixen entre elles. Tot és normal, són 3 dones amb una vida més o més normal, amb diferents característiques. Tot canvia quan apareixen les seves vides un personatge, un home, que és advocat. I aquest home trastoca les seves vides d'una forma radical. Aquest home, com moltes novel·les d'intriga psicològica de la Patricia Highsmith, però amb unes característiques pròpies, no creieu que va mimetitzant l'obra de la Highsmith. Té unes característiques pròpies molt clares. La primera part del llibre és, diguem, més o menys tranquil·la, descriptiva, narrativa. La novel·la agafa un ritme amb la part final, amb la qual aquestes vides normals deixen de ser normals, queden envoltes d'una tensió psicològica, d'una intriga i inclús, m'atreveria a dir, d'un cert terror. Amb un final, jo diria que és com un cop de puny al lector. És el que moltes vegades agrada als lectors de novel·la negra, de policiaca, d'intriga, que no et deixa impassible al final. Jo crec que us agradarà, perquè també és un passeig per les àrees més fosques de Tel Aviv, la descripció de la vida, com les vides poden canviar amb un fet que sembla petit, insignificant. Jo crec que és un lector, un autor molt interessant i jo crec que us agradarà. Si només us impressionarà, no és una intriga convencional. Trenca els motllos i això ja és molt important en literatura. Fins ara, fins una altra. Si t'ha agradat el vídeo, dona-li like. I per rebre tota la informació i estar al corrent de totes les subscripcions, dona-li al botó de subscripció i a la campaneta.